Encara plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, era tot el meu món llavors, quan allà cremàvem només paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Tots junts despertàvem del son dels infants, en teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants, d'històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys. Ella qui sap on és, i ella qui sap on para. Vaig perdre i mai més no he tornat a trobar-la, però sovint em fer-se fos. De lluny m'arriba una cançó, velles notes, vells acords, velles paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Tots junts despertàvem del son dels infants, en teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants. Discos cumpleaños feliz! Però si no som el cumpleaños. I per no m'heu avisat que ho hagués gravat? Claro, no pudimos hacerlo en su día, pues lo hacemos ahora, ¿no? Me poso en la tabla. Y se me va... Sí, de que però avui no. De que va ser el mes de maig. Porque estaba poniendo la cámara. ¡Dos años, Josep! Era moment. Muchos años, viejo! I bridem també de la meravellosa organització de la Diada de l'Avui. Gràcies a la Pilar. ¿Vamos que estamos aquí? No. Ay, qué risa, por favor.
Yo pensaba que había alguien más que cumplía 50. A veure, Josep, Cuando me encanta por segunda vez. Ya digo, taquito. Y el Eliseta ya lo tocó. Venga, Jaco. Vaya tarta, Los números no se ven, no se ven los números. ¿Cuántos cumple? 5. Venga, a ver, otra vez. Yo quiero que se vean los números. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos cumpleaños feliz. Un pasito, Mari. Ara llegeixo que posa el pastís. Doncs en veu alta. El millor preci, felicitat, Josep. 17 anys, no? Fans! Fans. Fans de cap. Club de fans. Oye, un poco menos arrumados y más espabilarlo un poco, ¿eh? Ya lo intento, pero Está dormida. No, se no sé yo. No sé si lo tonto o lo espabilo, no sé. Lo que quería decir es lo mismo que ha dicho Josep, que agradecer a Pilar esta organización tan buena que ha hecho y que ha hecho que hoy estemos todos aquí. Lo malo lo dejas, ¿eh? 1, 2, 3. Vale, gràcies. Com us fa esperar aquesta vida? A veure, Josep, Digue'm. avui, pues, a part de trobar-nos, que és una cosa que ja sabeu que des d'ATCAT ens agrada fer trobades per participar conjuntament de moments importants, pues, no volíem fer altra cosa també que aprofitar per celebrar el teu 50è aniversari, que malauradament no vam poder estar el dia que havia de ser, uns per una cosa i altres per altra, i ens va saber molt greu. Per tant, avui era un bon dia per fer-te aquest homenatge que et mereixes com a gran persona que ets i estar al teu costat en un moment tan especial com és complir els 50 anys. I per tant, perquè hi ha persones aquí que saben dir moltes coses. Una hora, no se merece una hora. Que viene una hora. 1, 2, 3. Vale, no, un moment. Ara hi ha una persona que també s'ha preparat unes paraules per dirigir al Josep. Per tant, crec que és algun moment de fer-ho. La Gemma. Sí, no, que passes. A la cadira, sí. Perquè no. La cadira. Intentant seguir els consells de la veu de la consciència, o sigui, en Josep, intentaré explicar-vos 4 paraules que tenia en ment de la manera més lenta que em sigui possible. Com tots, o quasi tots sabeu ja, jo vaig estar aquest mes de juny fent la teràpia Ordóñez amb en Josep. Jo vaig marxar amb 2 maletes carregades de coses
coses que no sabia amb què em trobaria, perquè amb en Josep i la Teresa ens havíem vist 3 únics cops i no sabia on anava. Vaig tenir la gran sort de compartir moltes hores cada dia els dos junts, després d'esmorzar fins després de sopar. Estava el Josep amb vaig tenir una grata sorpresa amb la persona que em vaig trobar. Una persona amb vàrem compartir molta. ¡Papá! Porque tienes novio, que es yo. ¿Y por qué no me gustan las mujeres? ¡Viva el vino! ¡Salud! Una persona amb la que vàrem compartir moments molt emotius. Gràcies a tot això, jo en aquests moments estic enraonant com ara em sentia, cosa impensable a mi, jo coneixia. I bueno, jo volia dir que vaig anar al monestir de les Avellanes amb en Josep, no a fer la teràpia Ordóñez, sinó a fer la teràpia Sant Salvador, basada en la teràpia Ordóñez. El llibre del Jesús Ordóñez és la base principal que són la base dels exercicis, però a part de tot això hi ha un altre gran treball de Josep amb moltes altres coses que em van fer definir el concepte de la vida. I per això, aprofitant que estem aquí ara, encara que tingui que a vegades m'acceleri i passi més ràpid del que haig d'anar, doncs tot el que ho he aconseguit gràcies a aquest senyor que està darrere de la càmera. Aprofitant que estem junts, li vull agrair-li un altre cop la seva ajuda i ja està. Per altra banda, gràcies a Pilar per haver-nos organitzat aquest magnífic dia que ens estem passant de puta mare tots i que acabem de disfrutar tots el dia. I gràcies també a Teresa, gràcies per la vostra hospitalitat els dies que vaig estar amb vosaltres. Muy bien, cariño. Felicitats per la teva feina. Una abraçada, això de gràcies. Que le cojo la palabra a Josep y me gustaría que fuerais a las fallas de Valencia. Presidente.
estos. Y ya está. Bueno, lo intentaremos. Las fallas es complicado, todos trabajáis, pero igual con tiempo se puede escoger unos días. Pero el problema es esto de la pasta. Sí. Bueno, intentaremos que sea lo más económico. Ya ahorraremos. La casa travessar una porta tancada. Era com un sofredit, era tot el meu món llavors. Quan allà cremava només paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys. No havíem tingut massa temps per aprendre. Tots junts despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants, d'històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys. Ella qui sap on és i ella qui sap on para. Vaig perdre i mai més no he tornat a trobar-la, però sovint en fer-se fos de lluny m'arriba una cançó, velles notes, vells acords, velles paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys. No havíem tingut massa temps per aprendre. Tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants, d'històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys.